I aquí a la Sénia arriben 600 alemanys, pues lo típic, no? Rubios, guapos, fornits, en ulls blaus, repentinats, en diners, no? I evidentment va causar furor entre el jovent del poble. Esta intenció de no danyar a la gent del poble estava molt present per part de l'exèrcit alemany i per intentar evitar certs perjudicis, sobretot a les noies, va haver un oficial que li deien Handrik que va implantar un prostíbul. I en aquest espai venien prostitutes de Saragossa que les canviaven cada setmana per diferents raons. Una raó era per a no cansar-se d'elles, un joguet que utilitzes diverses vegades te pots acabar avorrint d'utilitzar-lo tant. L'altra raó era per a no enamorar-se d'elles. No era lo normal, perquè ells se consideraven d'una raça superior, la raça ària. Una altra raó era evitar que aquestes noies poguessin extraure algun tipus d'informació per excés de confiança, no? I la raó més important de totes, no? La raó d'oxigenar-les, el fet de que no puguen transmetre malalties. No es permetia ni el consum ni la venda d'alcohol per a evitar altercados. Tenien el servei gratuït i tenien el servei fins les 10 de la nit. Vull dir que els alemanys eren serios hasta per això. El fet que hi hagués un prostíbul aquí a la Sénia en aquella època significa que per moltes noies de la Sénia tot això va ser una sort. Les prostitutes eren unes víctimes més de lo que va ser la Guerra Civil Espanyola, perquè m'estranyaria molt que a aquestes noies els hi haguessin preguntat si volien vindre aquí a donar aquest servei a la Legió Còndor.